Amb 40 professionals i 260 voluntaris, l'Associació d'Amics de la Neurologia Alavanç celebra el seu 20è aniversari, una associació que lluita per cobrir els serveis especials a malalts i familiars. El mosquit tigre, la cotorra argentina o la canya són algunes de les espècies no autòctones de la zona. Cada any es lluita per pal·liar els seus efectes, però la prevenció és clau per no perjudicar la nostra fauna i flora. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Terrassa exposa fins al juny els dos únics models de cotxes de la mítica marca Abadal. S'hi van construir 300 unitats, però actualment només se'n conserven aquestes dues. En ple debat sobre educació, les escoles bressol privades també acusen la crisi. Actualment ja s'han tancat un 20% dels centres a tot Catalunya. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem amb un aniversari. 20 anys són els que celebren l'AVAN, els Amics de la Neurologia, una associació que treballa amb persones que pateixen malalties neurològiques com l'Alzheimer, el Parkinson o l'esclerosi múltiple, entre d'altres. En aquests 20 anys ja hi treballen més de 40 professionals i 260 voluntaris en 6 localitats del Vallès Occidental, com Terrassa, Sabadell, a més de Rubí, Sant Cugat, Castellà i Llinars. Les persones que pateixen malalties neurològiques com l'Alzheimer, el Parkinson, l'esclerosi múltiple o la fibromiàlgia necessiten control mèdic i tractament farmacològic. Malgrat tot, la seva qualitat de vida pot ser molt diferent si reben la informació bàsica per afrontar la situació i el recolzament de professionals que poden atendre les seves necessitats més enllà de la medicació. Aquesta és la raó de ser de l'AVAN, l'Associació d'Amics de la Neurologia, que acaba de fer 20 anys cobrint els serveis especials per a aquest col·lectiu i també per a les seves famílies. Bueno, sí que encara costa bastant el fet d'acceptar la gent que necessita ajuda, d'anar a una entitat en la qual es relaciona amb altres persones que tenen unes patologies similars. Hi ha gent que li costa, però hi ha gent que assumeix que realment ho ha de fer perquè és l'única manera de poder aconseguir certes millores que poder amb el tractament farmacològic estem una mica limitats. D'una banda, ofereixen rehabilitació individual o grupal, depenent de cada cas, en fisioteràpia, neuropsicologia, logopèdia i teràpia ocupacional. Pel que fa a tot el tema memòria i així, la logopèdia s'enfoca més en tot el que és el llenguatge, és a dir, l'accedir a les paraules, que moltes vegades a la gent li passa que té el fenomen aquest de la punta de la llengua que vol dir una cosa i no li acaba de sortir, llavors estimulem de diferents maneres el vocabulari perquè no passi això. També treballem l'expressió oral, l'expressió escrita, la lectura i l'escriptura. De l'altra, assessoren la persona afectada i els seus cuidadors. Reben suport psicològic i també assessorament legal i social. A més, també organitzen formació i grups d'ajuda terapèutica. Està clar que la malaltia evoluciona, cadascú té el seu curs i esperar millores no les esperem. Esperem que ens mantenim. Esperem que la malaltia no evolucioni més del que hauria d'evolucionar si no estiguéssim fent una estimulació cognitiva. Hi ha casos de tota mena, però l'objectiu és aquest, preservar el màxim de temps possible aquelles habilitats que tinguem conservades. Mantenir, però sobretot recuperar aquestes habilitats ha estat fonamental per la rehabilitació de l'Ariadna. Fa 2 anys va patir un aneurisma. Des de llavors ha passat per 4 operacions. Només recorda l'última. A l'AVAN l'han ajudat a reprendre una part de les seves rutines i a fer servir les seves aptituds de dissenyadora gràfica per salvar el seu dèficit de memòria. A veure que tenia molt bona memòria visual, van dir, vinga, atacarem per aquí. I ara el meu cervell el que fa, sense haver de dibuixar, totes les converses que tinc amb gent, jo vaig fent dibuixos totalment. Per tant, si em parleu 2 o 3 persones, dic, no puc dibuixar tantes coses. O quan parlen de coses molt, a vegades faig reunions que parlen d'art i tot això, i hi ha termes molt específics, això com cony es dibuixa? Però vull dir, jo no em dono compte que ho dibuixo, el meu cervell ja ho fa sol, ho aplica sol, de pum, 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 dibuixar. El cas del Ramon és diferent. Mestre de professió, ara no és capaç de recordar els noms dels seus companys de grup. Assumeix la seva condició i participa en els tallers de l'AVAN, conscient que l'estimulen i l'ajuden en el seu dia a dia. Tienes un trozo de cerebro muerto y ese cerebro ni se recuperará ni se curará. Lo he asumido. No me costó excesivamente, pero el hecho es ese. O sea, tienes un trozo del cerebro que las neuronas están muertas
y no puedes avanzar. A banda de los programas de asistencia y tratamiento integral, a l'Avant también tienen en cuenta la vessant més lúdica de la vida de los malalts neurológicos. Per això organizan vacances, sortides y actividades de lleure. La intención es que puguin fer de tot de la mateixa manera que ho feien abans de la lesió que han patit. Llavors el que articulem són programes tant setmanals com mensuals com anuals per tal que puguin cobrir totes aquestes necessitats. 20 anys després que 23 famílies posessin la llavor pel naixement de l'Avant, l'entitat compta avui amb més de 1.300 famílies associades i atén més de 500 usuaris cada any. Un sopar ha servit per celebrar aquest aniversari i marcar-se nous reptes de cara al futur, que passen per ampliar els seus serveis i dinamitzar el voluntariat. Fem un treball amb xarxa, amb altres entitats, i potenciem el voluntariat i l'associacionisme. Llavors fem tot, intentem dintre del nostre àmbit territorial, que és el Vallès, doncs cobrir totes les vessants de les necessitats d'aquestes famílies. Aquesta tasca és possible gràcies a 40 professionals i 260 voluntaris que treballen a 6 localitats del Vallès Occidental, Terrassa i Sabadell, a més de Rubí i Sant Cugat del Vallès, Castellà i Llinars. Per molts, l'estiu del 2004 s'ha recordat com les vacances de les picades. El mosquit tigre va ser observat per primera vegada a Sant Cugat i en poc temps va colonitzar gran part de Catalunya. Va ser un boom mediàtic i tothom va prendre precaucions. Tot i així, aquest insecte no és l'únic intrus del nostre entorn. Hi ha més espècies invasores. En aquest reportatge analitzarem alguns dels invasors de fauna i flora que podem trobar actualment. Des de la cotorra argentina, el rossinyol del Japó, o el famós mosquit tigre, fins a la canya o les tortugues aquàtiques. Per molts, l'estiu del 2004 serà recordat com les vacances de les picades. El mosquit tigre va ser observat per primera vegada a Sant Cugat i en poc temps va colonitzar gran part de Catalunya. Va ser un boom mediàtic i tothom va prendre precaucions. Tot i així, aquest insecte no és l'únic intrus a Sant Cugat. Hi ha més espècies invasores. L'home ha transportat espècies des de les seves regions natives a noves regions des de temps immemorials, ja sigui voluntària o involuntàriament. El que passa és que en les darreres dècades factors com la globalització econòmica o el canvi climàtic estan contribuint a accelerar vertiginosament aquest ritme d'introducció de noves espècies i algunes comencen un procés d'expansió, és a dir, colonitzen àrees extenses en un període de temps curt gràcies a una gran capacitat reproductiva o de dispersió. Aquestes són les que anomenem espècies invasores. El principal impacte en l'ecosistema d'aquestes invasions és la pèrdua de biodiversitat, però també poden afectar la nostra societat tant des del punt de vista econòmic com social. Un exemple d'impacte econòmic i social és el dany que poden causar les cotorres argentines en parcs i jardins i mobiliari urbà. Des de l'Ajuntament tenen en compte aquest problema i és per això que quan ve l'època de podar els arbres aprofiten per eliminar els nius de les cotorres. No obstant, també realitzen altres mesures per tal de controlar-ne millor la població. Doncs el que anem a fer ara és, primerament, a través de l'alimentació, intentar que no es reprodueixi tant a base de pinso d'aquest, que és abortiu, de fet, o esterilitzant, i per altra banda, doncs també farem captures amb xarxa, seguint una mica la tècnica que s'aplica també en els coloms. Algunes de les espècies exòtiques ocasionen molèsties a les persones i poden provocar al·lèrgies o ser vectors de malalties. Aquest és el cas del famós mosquit tigre, una espècie asiàtica detectada per primera vegada l'any 2004 a la península Ibèrica, concretament a Sant Cugat. Aquí no tenim cap problema de malalties tropicals, però sí, és un insecte molt molesto que pot picar, arriba a picar 5 vegades una persona, i és per això que nosaltres creiem que és molt important prendre mesures de prevenció. Cal treure tots els objectes que acumulen aigua del jardí, o si no, tenir-los ben controlat i anar buidant un cop a la setmana. Quan piquen més és del mes de juliol fins al mes de setembre. Octubre també pot ser inclòs. Un dels casos d'espècies invasores més problemàtics és el de les tortugues aquàtiques. Molta gent les allibera a la natura quan creixen i deixen de ser atractives com a mascotes. A Sant Cugat hi ha diverses zones aquàtiques que es veuen afectades per aquests reptils. Ens en trobem una acumulació bastant important en el llac de la Guinardera, de tal manera que algun any hem hagut de retirar més de 100 exemplars. Nosaltres ens veiem com a ajuntament, com a administració,
anar recollint regals, cosa que no voldríem fer. Regals que a la vegada són agressius amb el medi. El cas del rossinyol del Japó és especial. Per començar, no és ni un rossinyol ni ve del Japó. Va arribar a Catalunya com a ocell ornamental i amb els anys, gràcies a les fugues i els alliberaments, ha anat colonitzant diverses zones forestals del Parc Natural de Collserola. Tot i així, no s'ha pogut determinar que causi cap dany a l'ecosistema. Està considerada com una espècie que reuneix totes les característiques per ser una espècie invasora exitosa, a causa de la seva flexibilitat de comportament, és a dir, la seva capacitat d'adaptar-se molt ràpidament a un entorn que, òbviament, li resulta desconegut, i també perquè té el que en diríem un ampli espectre tròfic, és a dir, que pot trobar recursos alimentaris força variats. L'origen de plantes invasores al medi natural és la jardineria tant pública com privada. La canya n'és un exemple. Per molts, resulta una planta comuna en el nostre ecosistema. No obstant, el seu creixement descontrolat pot causar diversos problemes. Es converteix en un monocultiu, tot és igual, i en alguns casos es converteix en nius de rates, precisament. A Sant Cugat es van duent a terme diverses mesures per tal de controlar el creixement del canyissar. El mes de febrer de 2011, per exemple, es va eliminar tota la canya existent a la base de la riera de Sant Medí, entre el Pi d'en Xandri i el forat d'en Bocàs. S'arrenca la canya i el terreny es torna a reperfilar amb la seva topografia inicial. Llavors, en el seu lloc s'hi planten espècies arbòries, arbustives típiques de ribera. Uns investigadors del Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals de la UAB han desenvolupat el programa Exocat, per tal de gestionar el problema de les espècies invasores. Exocat ha permès generar una informació sobre quines espècies tenim, quines d'aquestes són invasores, on es troben aquestes espècies, etc. Informació que és bàsica per poder elaborar estratègies de gestió de les espècies invasores, especialment centrant-nos en la prevenció, que seria el mètode de lluita més econòmic, més eficaç i amb millors resultats a llarg termini. Hem de ser molt conscients de que algunes mascotes, quan són petites, són molt maques, però que al créixer poden crear molts problemes, tant d'agressivitat, d'espai com de brutícia, i que hem d'evitar aquest alliberament deliberat en el medi natural, ja que no hi viuran millor en allà, sinó que poden originar o causar impactes en altres espècies. El manresà francès Serramalera i Abadal va ser un reconegut fabricant de cotxes de la marca Abadal que als anys 1913-14 va experimentar un notable reconeixement dins l'exitós món de l'automoció de principis del segle XX. Per les seves característiques tècniques, els cotxes Abadal són comparables als Hispano-Suïssa, als Rolls-Royce o als Mercedes de l'època. Ara una mostra al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica reuneix per primera vegada els dos únics cotxes Abadal que queden al món de les 300 unitats que en el seu dia es van fer. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica exposa els dos únics models d'automòbils de la marca Abadal que es conserven al món. Aquesta és la primera vegada que es poden veure junts dos models T45, l'un procedent d'un museu de Portugal i l'altre d'una col·lecció particular. Francesc Serramalera i Abadal va ser un manresà pioner de l'automoció de principis del segle XX a Catalunya, creant cotxes elegants, ràpids i econòmics. La mostra és un recorregut per la trajectòria de Paco Abadal i una reivindicació d'un dels millors carrossers del país. Francesc Abadal havia treballat a Hispano-Suïssa i justament l'empresa Hispano-Suïssa, a part de la seva pròpia història, la seva pròpia marca, és un referent de tècnics, d'enginyers i de treballadors i d'obrers que tenen un gran nivell de pràctica. Que la majoria de casos són gent que no són enginyers, són gent autodidacta, que són manyans, que són tècnics que amb el dia a dia van fent aquestes innovacions, aquestes modificacions. Era una persona muy independiente. A los 19 años se fue de la familia y empezó a montar sus propias fábricas. Porque él lo primero que hizo es un montón de carreras. Con la Clemens, con las motocicletas, con las bicicletas, con los coches. Los iba a buscar a París y luego era increíblemente, las ganaba todas. Con este dinero que ganaba haciendo deporte, luego empezó a abrir garajes. Y la gente le llevaba los coches para arreglar y todo iba muy bien. Se hizo cada vez más fuerte
porque además era una persona muy sociable. Aparte de ser un gran emprendedor, tenía una visión de la publicidad que ahora nadie tiene. Ell havia participat en carreres de bicicletes, de motos, de cotxes, i per tant, a més de fabricar, de pensar, de fer aquests invents, doncs ell participava directament en aquestes curses. Pensem que les primeres competicions automobilístiques que es feien eren justament una font de publicitat. I per tant, s'hi abocaven molts els recursos que hi havia en aquells moments perquè el cotxe d'aquella marca fos el que guanyés aquella cursa. Per tant, que Abadal guanyés algunes d'aquelles curses vol dir que tècnicament aquest cotxe estava al mateix nivell que els altres cotxes de marques de més renom i més prestigi. Pensem, però, que totes aquestes marques fabricaven artesanalment, un per un, que només és la Ford la que aplica el sistema de producció en sèrie, serà Hispano-Suïssa més endavant que també ho aplicarà. Per tant, haver fet 300 vehicles que es feien quasi bé per encàrrec, jo penso que té un pes molt important i que tècnicament els situa en marques com Rolls, com Mercedes, d'aquest nivell estem parlant. Entonces, todos se quejaban que no que funcionaba bien el motor y todo esto. Y es por esto que él decidió hacer su propia marca. O sea, él sabía muchísimo. Entonces se fue a Bélgica, a la fábrica Imperia. Y allí se hizo hacer los chasis y todos los motores como quería él. Y sí, se los mandaban y entonces el motor ya funcionaba bien. Lo que antes no funcionaba ya funcionaba de maravilla. La tecnologia és un punt molt de referència en la història de la tècnica i de la industrialització a Catalunya. El fet que siguin molts dels constructors de les millors marques de l'època siguin catalans, el que fa és refermar la importància que la indústria catalana tenia en aquells moments. Són uns cotxes que, com es poden veure en l'exposició, són realment potents, són realment cotxes molt macos i que són d'un nivell internacional de reconegut prestigi. Per tant, les aportacions que fan són unes carrosseries que es fan aquí en el propi país, uns motors que venen de fora i que s'ensamblen amb aquesta producció i, per tant, tot un seguit d'innovacions que fan que la indústria automobilística catalana en els primers 20 anys del segle XX sigui una indústria puntera. Fer aquest reconeixement a unes persones que, a més de fer aquests vehicles amb aquesta importància que tenen, van fer moltes altres coses, moltes altres innovacions. I, per tant, una de les finalitats del museu és reivindicar el paper de la industrialització catalana, de les empreses catalanes i dels científics i tècnics catalans que van marcar un paper molt important. ¿Es que en todas las familias hay un personaje importante? ¿O ese ha sido el personaje más importante de mi familia? Y estoy muy contenta de haberlo hecho y estoy orgullosa de haber tenido en la familia un personaje así, es algo que me emociona. Amb la presència de la seva neta i presidenta de l'Associació Cultural Paco Abadal en el dia de la inauguració, l'exposició es podrà veure fins a finals de juny. Les escoles bressol privades abaixen els preus i s'adapten a les famílies amb horaris més amplis per pal·liar la manca d'infants. Acusen la crisi d'una situació que posa en dubte la continuïtat d'aquests negocis que ara també han de competir amb la competència directa de les escoles bressol públiques. Fins i tot, en alguns casos, es queixen de competència deslleial per part de l'administració. I és que en plenes retallades en l'educació pública, els centres privats també aixequen la veu. Les escoles bressol privades alerten de la situació de precarietat en la qual es troben. L'atur i el descens de la natalitat han afectat la demanda de places i això ha provocat que aquest any hagi tancat el 20% dels centres a tot Catalunya. La resta ha hagut d'adaptar la situació baixant preus i buscant fórmules per fer més atractiva l'oferta. Moltes escoles han hagut de reduir el seu personal. Baixar preus, amoldar-nos, fer packs, intentar buscar tiques guarderies, coses per poder ajudar la gent, no? Perquè sabien que la situació era paupèrrima i que tindrien que fer alguna cosa. Si baixen els sous, nosaltres baixaven també. I bueno, jo crec que això ens ha salvat, no? El poder baixar molt els preus, equiparar-nos amb les públiques, tenir més dies que elles, bueno, fer una mica un mecanisme de defensa per sobreviure, que és l'important. Sí, nosaltres hem ajustat el preu fins al punt que tenim el mateix preu que l'escola pública. I clar, això repercuteix en que hem de fer més feina a les educadores perquè hem hagut d'estalviar
pues, per exemple, personal de neteja, de cuina. Els problemes derivats de la situació socioeconòmica s'ha de sumar a l'augment de l'oferta pública. Molts ajuntaments estan creant noves llars d'infants i estan oferint uns preus amb els quals molts centres privats no poden competir. A més, els centres privats denuncien la falta de planificació per part de les administracions a l'hora de construir noves guarderies. Consideren que es pot trobar l'equilibri per ajudar les famílies més necessitades sense perjudicar, diuen, els centres privats. No s'ha planificat bé. I és que, a més, ara no era el moment de fer aquestes places, perquè ells encara no tenen omplert les seves. Per tant, no és tant una necessitat de places, sinó, insisteixo, és una necessitat d'ajuda a les famílies. Si les famílies econòmicament no poden pagar ni la pública ni la privada, no hi ha necessitat de fer més places. El que necessiten les famílies és l'ajuda econòmica. Altres municipis també que el que fan és no muntar llar d'infants per donar-li a la mare una subvenció per aquesta mare dintre les llars d'infants que tingui al poble pugui portar el nen on vulgui. I des de l'Ajuntament s'han estalviat tot el que és el personal de llar d'infants, les instal·lacions, mantenir-lo i demés, i a cada mama de 0 a 3 anys que hi ha dintre del poble li dona una subvenció perquè pugui anar a les privades. Avui els centres privats senten que són la darrera opció. Les famílies esperen la publicació de les llistes a les escoles bressol municipals i és només quan no se'ls atorga una plaça quan opten per una llar privada. Moltes escoles consideren que es tracta d'una situació de competència deslleial per part de l'administració, ja que els seus centres han estat construïts amb fons públics. A més, denuncien que fins i tot, en alguns casos, intenten atraure els seus alumnes a mig curs. Quan nosaltres ja tenim els nens matriculats, ells els criden si tenen places buides i se'ls emporten. I clar, això és una competència deslleial. Inclús a vegades, d'alguna manera manipulen la informació amb els pares de que després no tindran dret al col·legi públic si renuncien a la plaça de la pública. Això ens ho hem trobat en testimoni de pares aquí a l'escola. A Badalona, per exemple, l'Ajuntament no considera que la seva actuació sigui deslleial, defensen la promoció de les escoles bressol públiques com un servei municipal. A més, entenen que la precària situació dels centres privats no la genera la nova oferta pública, sinó la crisi econòmica. Nosaltres, com a Ajuntament, el que fem és promocionar les escoles bressol públiques, les nostres municipals, perquè nosaltres creiem que el nostre servei és de molta qualitat i d'un preu bastant ajustat i, per tant, no tenim per què promocionar escoles bressol concertades. Nosaltres el que fem és promocionar el servei públic que donem des de l'Ajuntament, que jo crec que és molt bo i que tenim baixes, doncs, igual que la concertada, per un motiu molt senzill, que és la crisi econòmica. La veritat és que no veiem el futur molt clar, perquè nosaltres ara, de moment, els nens que tenim són els germans, els cosins, els coneguts, visquem de la fidelitat dels nostres usuaris, però arribarà un moment que la gent ja ens deixarà de conèixer i de cara al curs que ve ho tenim ja una miqueta més negre. A tot això li hem de sumar que moltes famílies escollen no portar els seus fills a l'escola bressol i opten per deixar-los a casa dels avis o dels tiets. L'atur també ha afavorit que molts pares cuidin personalment dels seus fills més petits. Això ha provocat que molts municipis es trobin ara amb un excés de demanda de places a les ludoteques. I fins aquí la setmana Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.